Moltes gràcies a l'equip de Pregón, al director Daniel de la Orden, Berto Benofente. Gràcies una vegada més per estar a Santa Pau, pel poble de Santa Pau. Bueno, això ha set, ja ho veieu, eh? Perquè he hagut de tancar la sala, eh? Tu, localitats exaurides aquí, i donava per lo que donava, la capacitat de l'espai era què? Per part del poble consta que, bueno, hem pogut viure, no? Que la gent s'ha volcat. Val a dir que ja estaven entrenats, eh? Perquè ja havien, no era la primera vegada que me'l feien de figurants, eh? Ja havien participat, em sembla que era amb la Punyalada fa molts anys, i amb el Serra Llonga. Amb en Serra Llonga també és més recent, el cap de la brigada, quan vaig dir que venia a fer una pel·lícula volia plegar, diu, perquè l'altra vegada amb el Serra Llonga vam posar un poble de potes al l'aire i diu, no, si una altra pel·lícula no, no, si una altra pel·lícula sí, i disposats que sapigueu que teniu el poble doncs, disposat a acollir això amb el director, no? Poder més que tot, eh? Que si s'ha de tornar a fer alguna altra cosa, penseu en Santa Pau que sereu rebuts de nou més atenció encara si cal i que, bueno, contents. Segur que pel poble i per la Garrotxa la pel·lícula aquesta tindrà una repercussió brutal perquè hem pogut seguir una miqueta les entrevistes que hem anat fent a diferents programes, tots els trailers i els spoilers que estan penjats a internet i poseu Santa Pau a dalt de tot. El 95 hi vaig jugar a futbol contra tu al camp de futbol. Si hi ha alguna entrada, no sé, eh? Així que me'n recordo que va vindre amb Toni Soler, ell vam estar jugant a futbol al camp de futbol. Tot obert amb l'experiència que vas tenir a Santa Pau i aquesta no l'esconec. Eh? Va. Doncs res més, per part meva res més, passar la paraula potser amb el director primer, que parli ell, sí, i bueno, doncs va, ja amb ganes de passar una estona divertida que segurament que serà així pel que hem pogut anar a veure. Moltes gràcies. Jo ja l'he vist moltes vegades, o sigui, una cinquena ja, l'última setmana. No, em fa molta il·lusió ser aquí, a més, el més divertit és que veig moltes cares que les porto veient gairebé mig any a la sala de muntatge, no? En plan, hòstia, que aquell s'ha rigut ara, espera, hòstia, que aquell mira càmera, no, aquesta, no sé què, no sé quantos, pues... Sí. Exacte, l'escena de les cadires... No, però realment la realitat que respira la pel·lícula del poble està perquè la vostra entrega va estar realment molt bé. Jo l'agraeixo moltíssim, he treballat amb molta figuració i les ganes i l'energia que li vau posar va ser increïble i si en part la pel·lícula està feta és gràcies a vosaltres. Us reconeixereu, molts de vosaltres, si cada un comença a dir ai, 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 mira, no escoltareu res, saps? Jo, és que jo m'ho veig venir, saps? Que estem aquí tots en família, i diu, oh, mira el tal, tal, i riureu, no us heu de riure. Aleshores, bueno, espero que us agradi i disfruteu, no sé si els companys... Quan jo també seré breu, però entre tots sent breus, al final estarem aquí una bona estona. Gràcies. No, tenim, tots tenim una relació amb Santa Pau curiosa, jo no sé si us ho he explicat mai, però Santa Pau és el primer lloc on em vaig escapar amb la que és la meva dona i mare dels meus fills ara fa 13 anys. Nosaltres estàvem començant a sortir i vam voler marxar un cap de setmana i vam voler venir a Santa Pau. I no sé què collons va passar, que no hi havia lloc als hotels per aquí i vam haver d'anar a Sant Joan, que està per aquí a prop, que està bé, però bueno, no és Santa Pau. Llavors dormíem allà i anàvem venint durant el dia, estàvem per aquí i després anàvem a dormir allà i anàvem per la Fageda, etcètera, etcètera. Uns anys després, quan ja vivíem junts amb la meva dona, i perdoneu que us expliqui la meva vida, vivíem al barri de Gràcia de Barcelona i les festes de Gràcia fan molt soroll. I nosaltres estàvem al carrer que més soroll feia del barri de Gràcia. I ho feia molt soroll, no podíem dormir. I llavors l'any següent vam dir, això no torna a passar. El dia que sigui la Festa Major de Gràcia, nosaltres agafem aquell cap de setmana i marxem. On podem marxar? Home, a Santa Pau, perquè vam voler anar aquella vegada i no vam poder... Vinga, Santa Pau. Llavors vam llogar una habitació a el que va ser el balcó de l'Ajuntament de Proverzo. Doncs aquell balcó de l'Ajuntament no, era el de dalt. No sé si era el de dalt o l'altre. I eren les festes de Santa Pau. No ens havíem informat i quan era l'hora de dormir teníeu el ball de festa major. I tota la nit que si el xacatxà del tren, si un passito per l'Ante Maria... I bueno, vam estar a les festes de Santa Pau, allà ballant amb vosaltres, no em coneixeu perquè no feia tele ni res, però allò havia quedat dins.
I quan va arribar el moment de fer aquesta pel·lícula, l'Andreu també tenia una relació amb Santa Pau i per nosaltres era maco poder-la fer aquí. I l'experiència ja sabeu quina ha estat. Hem estat aquí un mes vivint amb vosaltres, hem sigut molt feliços. La pel·lícula vosaltres la feu molt gran perquè el poble veureu que és una part de la pel·lícula, és un personatge de la pel·lícula i sortiu tots, us miro i esteu tots, hi ha moments per tots. Ell està molt preocupat perquè com que és el director diu és que començaran a fer xivarri i no la disfrutaran, feu tot el que us surti allà. És la vostra pel·lícula i si després... Vale? Si després la voleu veure amb calma aneu al cine i ja pilleu el DVD, però disfruteu-la i us torno a agrair l'experiència. Ens hem passat tota la setmana l'Andreu i jo parlant de Santa Pau perquè a totes les entrevistes ens preguntàvem ai, aquest poble tan maco, d'on ha sortit? Doncs mira, diu Santa Pau, està a la Garrotxa i podeu anar-hi perquè la gent és molt maca. O sigui que gràcies i espero que us agradi. No, jo no seré breu. Jo m'he aixecat al matí per venir aquí a ser breu, saps? Jo vull disfrutar això amb vosaltres i dinar també, perquè serà el primer dia de la promoció que podrem dinar. A veure, tampoc per estar fins a les 6 de la tarda, però... Jo només reflexionar sobre una cosa que moltes vegades... És la meva primera pel·lícula, d'acord? I clar, jo això ho recordaré tota la vida. La faig una mica tard ja, per edat. Però bueno, sí, si l'esperança de vida són 80, hòstia, igual me'n queden algunes, no? Val, però aquesta ja us podeu imaginar com la recordaré, sempre amb molt de carinyo i associada inevitablement a Santa Pau. Jo el que volia dir és reflexionar una mica sobre el poder que té el cine, no? Que moltes vegades se'n parla, hòstia, això el cine... Doncs mira, el cine ha aconseguit això, no? Que ens reunim aquí amb vosaltres, que en algun cas ja... hi hagi fins i tot amistat, que un poble se senti protagonista d'un projecte. No deixa de ser una pel·lícula, una comèdia de 60-70 minuts i ja està, però per sota hi ha moltes coses. I entre d'elles, per exemple, hi ha l'experiència. Nosaltres sempre en parlem molt positivament, si no, no haguéssim vingut. A veure, si haguéssim sigut un poble esquerp, no haguéssim tornat. Haguéssim rodat i muntat i ja està. Queda un record molt bonic, no? A mi m'emocionava veure-us 12 hores de peu pels puestos, ni una sola queixa, al contrari, bones cares, bueno, bones cares llargues, però perquè ho demanava la pel·lícula. I aleshores em penso que heu donat una lliçó de comunitat i de, no sé, de trempar junts per un projecte que està a l'alçada de les expectatives que nosaltres teníem. Jo només una anècdota us vull recordar, us vull dir que quan es preparava tot, les pel·lis porten moltes fases. Recordo una fase que era localització, que se'n diu, no? On es farà això? I va venir com una informació dels guionistes que van dir, perquè els guionistes estan tots bojos del cap, més que els directors, que ojo, I van dir, nosotros vemos un pueblo muy árido, muy feo, como de un interior que como que no se puede asociar a nada. Y otros le van a decir, nosotros no lo vemos eso. Y a ver, pensarlo un poquito más, hombre. Y, hostia, ¿por qué? Porque imaginaban para la peli un pueblo como del Far West, ¿no? Y van a decir, escúchame una cosa, a ver, ya que es la nuestra primera película, ¿no podría ser un pueblo bonito que estés aquí a casa y que no, que no calgués anar a Canàries? Ara es va molt a Canàries a rodar. I sí, ells ho van entendre i perfecte. I jo recordo que no vaig participar de l'elecció del poble perquè va ser un altre equip que va rondar comarca, va fer Empordà, tal, i no em podia creure quan em van dir creiem que és Santa Pau. I dic, hòstia, Santa Pau. Si m'ho haguéssim preguntat jo us ho hagués dit, no? Perquè també es pensava en Castellfollit, això també s'ha de dir. Inclús es va pensar de fer un híbrid Castellfollit de fora i Santa Pau de dins. Bueno, sí, això... Després vam passar pel Castellfollit i vam veure que aquí dins pràcticament no hi ha res, no? I jo crec que l'elecció al final és fantàstica. No només això, sinó que a mig muntatge, cosa que ha fet aquest home meravellosament amb el seu equip, veiem que encara feia falta més poble. És com si el poble et demanés més. Vam tornar a venir, en aquest cas jo sol, Alberto ja estava a l'estrellat i no va venir. I jo vaig venir un altre dia, vam venir amb avionets d'aquests, els drons, i ara veureu el resultat, que és com ensenyar més poble, més poble, més poble.
i per tant la gent està flipant, nosaltres per allà on anem, hòstia, hòstia, però on està? Jo amb un altre llibre, en França. Saps? Per variar també, perquè m'avorria. Hòstia, sí, sí, el Midi Pirineu, li veia. Pues es que trajimos a todos de un pueblo de Santa Pau y los metimos en Francia. Hostia, qué producción, digo, hostia, no sé. O sigui que jo espero que vagi bé, sobretot per vosaltres, perquè seria molt guapo tornar a posar Santa Pau en un mapa, que ja hi és, eh? Però si això afavorís el poble, pues seria fantàstic. Jo també voldria agrair avui, bueno, per descomptat, a tots i cadascun de vosaltres i als amics de la Ventana, perquè aquí tenim un programa nacional de ràdio que es fa aquesta tarda i que torna a posar Santa Pau al mapa. I en aquest cas el meu germà, el Carles, que li vaig dir al Francino, tu vindries? Sí, ja, som-hi! Perquè els de la ràdio, si un aplaudiment per ells! Sí. El Francino, que fa una setmana estava a Mozambique, ara està a Santa Pau, que tothom li explotarà el cap, però per bé, per bé. Així que, en fi, moltes gràcies. El mateix dia que acabava la pel·li vam dir, hem de tornar a fer... Encara no s'havia dissenyat la promoció, això és cert, eh? I els productors ho poden dir, vam dir, hem de tornar a fer l'estrena a Santa Pau. Un productor va dir, per què no veniu de disfressats de supergalàctics? I jo li vaig dir, no, no has entès el que t'estic dient. Saps? Perquè els productors també deixa'ls anar. I vindrem com personetes, normal, a veure i a conèixer una altra vegada els nostres amics. Que lo disfruteu, és per riure, ara i així nosaltres ens desem, vale? Que no et quedi res per dir, eh? No. Bueno, mira, l'any 95. Gràcies, que ho disfruteu, gràcies.